Ei, hola, què fas per ací? Hola, passar l'estona. Busques un restaurant? No, I per què mires una guia de restaurants? una guia, quina guia? Esta guia? Ah, aquesta guia! Llegeixo per passar l'estona. Ah, D'això, només per preguntar, per curiositat, tu coneixes algun restaurant que sigui així molt romàntic? home, sí. Al Born hi ha un restaurant molt romàntic. És molt xicotet, amb taules reservades i ciris i tot això. Es diu El Raconet. I què s'hi menja? Fan unes fondis boníssimes. L'especialitat és la de marís, un festival. I és molt car. Uns 50 euros per cap. Home, pica una mica. Sí, això sí. Ara, una cosa. Ja sé que vols saber on hi ha un restaurant romàntic per acumular cultura. Però jo, si vull convidar a sopar una xicona que m'agradi, mai la porto a un restaurant romàntic, tio. Ah, no? No. Si les portes a un restaurant romàntic es pensen que te les vols lligar. Es posen tenses i la cosa es complica. Un restaurant romàntic és per a la segona cita. Esclar, esclar. Mai no ho havia pensat. I on vas a sopar? Com més merdós siga el joc, menys et veuen les intencions, més relaxades estan i més fàcil és tot. Caram, Carles, tu ets un savi. D'experiència, Pep. I quan dius merdós, exactament a què et refereixes? A un lloc que estiga brut. Per exemple, Per exemple, Cala Marrana. Cala Marrana. Cala Marrana. Bé, en realitat li diuen Cala Ramona, però tot el món la coneix com Cala Marrana. Fan uns fideus a la cassola que tenen tant més allí que si gires el plat no cauen. I on és? Això és al polígon 3 de la Zona Franca, al costat de la porta principal de Mercabarna. Genial! Vull dir que mira, que ja ho sé, per si mai ho necessito. Ja. Bé, jo marxe, que he quedat. Vinga. Adéu, adéu. Ei, Pep, perdona que arribi tard. Hola. Què era això tan important que em volies dir? Sí, bé, que et volia dir que et volia convidar a sopar. Ah, molt bé. Sí, a un restaurant que hi ha per la zona franca. No és Cala Marana, oi? Bé, és una possibilitat. M'han portat un parell de vegades. Ah, sí? I què tal? Mira, Pep, em caus molt bé, però jo, anar a un lloc com Cala Marana amb tu, com a amics estem molt bé, no trobes? Sí, esclar, esclar. M'ha passat una pel·li. Si vols, truquem a Carles i a l'Abel, sopem i la veiem a casa. Què et sembla? Bé, molt bé. En els darrers anys, la cuina catalana ha saltat a la portada de les principals revistes de gastronomia del món. El restaurant El Bulli, amb Ferran Adrià al capdavant, el racó de Can Faves, amb el cuiner Santi Santamaria, i el Sant Pau, amb la restauradora Carme Ruscalleda, s'han situat a l'Olimp de la millor cuina del món, amb l'atorgament de 3 estrelles Michelin. No cal dir que aquests 3 noms només són la punta d'un iceberg d'una generació de nous cuiners que fa que en tot el territori hi hagi més de 40 restaurants amb 1 o 2 estrelles Michelin. Una cuina que ha sabut ampliar una profunda tradició que té com a referent més antic el llibre de Sensoví, del 1324, un dels receptaris més antics d'Europa, que recull més de 200 receptes d'autors anònims i que actualment es conserva a la Universitat de València.